Estimat diari, amb les mateixes que vam visitar Ischia, una illa, en visitem una altra, Elba. Hem agafat el tren direcció Piombino a 5:45 de matí. Hem arribat i fins les 11 no teníem el ferri, així que ens hem esperat una estona en aquesta cafeteria del port. No he tingut temps de gravar-ho, però hem vist un dofí anant cap allà. El ferri no és pas barat. La part bona és que pots transportar el teu cotxe. Si hagués de tornar, he de dir que n'agafaria un, el llogaria, perquè un cop estàs a la illa va molt millor si tens cotxe que no pas comptar amb el transport públic, que us dic per avançat, és un caos. Estem ja a la platja, que té com roques i tal, i la veritat que té molt bona pinta. Encara no havíem fet el check-in a l'apartament, així que ara anàvem cap allà. Soc una mica sapastre i em vaig oblidar de gravar com era l'apartament per dins, així que us haureu de conformar amb una descripció. Era tot turquesa, només entrar teníem la cuina i després a mà esquerra teníem l'habitació que teníem un llit de matrimoni i un llit individual. I després a mà esquerra teníem el lavabo. Ha estat un viatge amb molts silencis i llargues migdiades a la platja mentre ens tocava el sol. Crec que la història de com ens vam conèixer encara no te l'he explicat, però és senzilla. Primer vaig conèixer la Roman a la classe de les tardes Llengua Inglesa, que paradoxalment es fa en italià per aprendre anglès aplicat a les ciències polítiques. Avui anem primer a la platja Capobianco, que és aquesta d'aquí. Va ser d'aquests fletxadors d'amistats que dius, crec que serem bones amigues, quan no havíem intercanviat ni un mot. Assistir a la classe va fer que de manera natural parléssim i m'expliqués que volia fer el viatge a Ischia, del qual vaig fer un blog ja fa un temps pel seu aniversari. Li va proposar a algunes de les seves amigues que tenia l'Erasmus, així com també a la seva companya de pis, la Nicole. Finalment vam acabar sent nosaltres tres que vam visitar la primera illa i com ens va encantar, volíem repetir la dinàmica. Aquest cop era Elba. A diferència d'Ischia, ens van permetre moltes més estones de silencis, de parlar de la tornada a casa, de les maneres de fer de cada país, del seu company de pis. Inconscientment era inevitable anar comparant Elba amb Ischia, ja que al final es redueixen en ser illes. Elba és més gran, més feta per viure i menys feta per turistes. Ara anem a Spiaggia di Sansone i havíem d'agafar sí o sí aquest bus, el número 6. Es veu que a l'estiu també tenen com un servei de bus que va directament a les platges. Pagues un abonament i t'apropa, però encara no és estiu. Així que ens toca agafar els busos d'aquí, que passen com cada mitja hora i acaben a les 3. A partir de les 3 de la tarda ja no hi ha busos. Crec que hi ha els urbans i els interurbans. Doncs els interurbans sí que tenen més horaris, però són horaris més prolongats, és a dir, que potser passa un a les 12, però ja després fins a les 4 no passa l'altre. Ja hem baixat del bus. Això sembla una pel·lícula dolenta americana, d'aquestes que et deixen al mig del desert, perquè cada cop que ens deixa el bus, o sigui, clar, ens deixa al mig de la carretera, tu has d'anar caminant fins a baix i trobes les platges. Ara hem vist que de tornada haurem d'anar caminant perquè ja no hi ha més busos. Marxem ja. Bon dia a tothom, hem deixat l'apartament ara i ara anem cap a la platja que és al matí perquè tenim el bus de 4:45, així que podem aprofitar encara una mica.
Vulguis o no, tot això va ser la meva percepció. I si no volien tornar a quedar? I si un cop passat l'Erasmus no volien estar mai més en contacte amb mi, entre nosaltres? A vegades tinc la sensació que no sé mantenir relacions, que les vius profundament per un període curt de temps i després de cop desapareixen. Cosa que al llarg de la meva vida m'he anat acostumant i cada cop em sento menys vinculada. Sigui com sigui, per sort o per desgràcia, les xarxes socials fan que no puguis perdre el contacte del tot i de manera tímida vaig fer-los la pregunta de «I quina serà la nostra pròxima illa?», la qual van rebre amb les mans obertes i amb propostes perquè Elba no fos l'última que visitéssim juntes.